Citelum, gestió i manteniment de l'enllumenat públic, us ofereix els esports. La Huesca ha aconseguit una important victòria aquest cap de setmana enfront al Lima Horta per 66 a 61 en un partit no apte per a cardíacs i molt igualat. Els equips de Marc Guillem comencen el 2010 de la millor manera possible, aconseguint aquesta victòria. La Unió Esportiva Sant Cugat s'ha imposat al Lima Horta la 14a jornada de Primera Catalana en un partit molt igualat i no apte per a cardíacs. I és que el primer tram del maig els dos equips han sortit molt endollats a la pista oferint un bàsquet molt similar que s'ha vist traduït al Lluminós. Els homes de Marc Guillem han comès petits errors com pèrdues de pilota i passades equivocades que l'Horta ha sabut aprofitar per posar més emoció al partit. El tècnic santcugatenc es desesperava des de la banqueta i ha aprofitat un temps mort per rectificar la tàctica a cop de pissarra. Amb un resultat de 16-17 s'arribava al final del primer quart. A partir d'aquí al segon quart els errors comesos pels de casa han anat de més a menys i a poc la Huesca ha mostrat la seva millor cara. Els barcelonins tampoc han abaixat el ritme i han materialitzat una sèrie d'ocasions que s'ha traduït al Lluminós al final del segon temps amb un resultat de 32-36. A la represa el guió del partit s'ha repetit i els dos conjunts han ofert un altre quart d'igualtat total. Els intents des de la banqueta per agafar avantatge eren constants i els vermell i negres ho intentaven oferint la millor imatge possible. Amb un resultat de 43-44 s'arribava al final del tercer quart. Al darrer període del partit els santcugatencs han ofert un recital de bàsquet que el públic del Pafú l'ha patit de valent. Finalment la sort ha estat de cara pels locals que han sumat una altra victòria molt merescuda per 66-61. Després del triomf aconseguit el tècnic local creu que s'ha guanyat per les virtuts de la Huesca. El caràcter i l'actitud que és l'adequat que hem de tenir i que al llarg de la temporada hem tingut i que jo crec que comença a ser una miqueta la nostra essència. Amb el caràcter, però per l'altre costat ens hem complicat la vida amb una altra cosa que també és una miqueta característica nostra, que ens compliquem la vida per fallar coses, per deixar de creure en coses que som capaços de fer. La setmana vinent els vermell i negres disputaran un altre partit clau a la lluita per estar dalt a la taula. La visita a la pista del Roser pot ser complicada, tal i com pronostica Guillem. Roser, un dels líders de l'equip i un equip, una de les millors plantilles, amb molta veterania, amb molt saber fer de bàsquet i serà un partit molt complicat. Després d'aquesta victòria, amb la mirada posada la setmana vinent, els santcugatencs hauran de treballar de valents si volen seguir sumant la propera jornada. I nosaltres d'aquesta manera tanquem la informació esportiva d'avui, un cop més agraint-los la seva confiança. Que vagi bé.